pensé justamente cuando me platicaron de la idea de un museo es que los memes llevan aproximadamente 10 años de moda, ¿no? 10 años en el boom de las redes sociales, alrededor más o menos del boom de Twitter, 2007, 2008. Entonces lo que está súper padre es que ya ha pasado el tiempo necesario para poder ver hacia atrás, como para poder analizar qué ha pasado y Hi ha massa llibres i masses cançons, cada 2 dies publicacions. Penjar la foto amb el llibre a la mà, no se'l llegeix ni la seva mà. Només els crítics diuen que és brutal, que no havia vist mai res igual. Explica que van fer música de nens sormuts del radar. No podem consumir tanta cultura, no ens queda temps per veure futbol, i a la biblioteca es formen cues per l'estrena d'un llibre que és un bunyol. What about them? What are you saying in your lyrics? Nothing. Shit to piss old white people off like you. Is that right? Obro Twitter, se'm dóna la vida. Haig de deixar de seguir tants hipsters que fan 3 consells al dia de sèries, llibres, pel·lis i baristes. Es publica un poemari i un recull d'un setmanari. Un concert no té límit, queda projectat amb silenci. No podem consumir tanta cultura, no ens queda temps per veure futbol, i al museu es formen cues per veure un Tàpies fent a pinyols. Working on home designs and looking at references from 3,000 years ago and reading the Old Testament. Era un col·lega, tenc un tema que han gravat amb discs de pedra. He comprat una dotzena i ara veig que és una merda. I he carregat uns quants casets d'una edició amb